Hola, què tal? Molt bona nit. Els veïns del barri de Les Arenes s'han concentrat aquest dijous al vespre per rebutjar la mort de dos veïns i condemnar l'assassinat d'una dona la passada matinada de dimecres. Els veïns han animat a denunciar qualsevol tipus de violència perquè no repeteixin morts com la de Sandra i la de Jesús. Us ho mostrem en uns moments, abans altres temes al sumari. La Taula Ciutadana d'Igualtat i Usos del Temps es va constituir a l'octubre per gestionar el temps de forma diferent. S'han fet diverses trobades sectorials i el proper dilluns es reunirà per valorar les propostes. El nou passaport dels museus del Vallès proporciona descomptes i avantatges. Es pot adquirir els 12 museus de la comarca que s'hi han adherit, entre ells la Seu d'Ègara i el Castell Cartoixa. Barnasant s'estrena a Terrassa amb un concert homenatge a Ovidi Montlló. El recital dona el tret de sortida a més d'un centenar d'espectacles en 81 dies. El Terrassa no es pot permetre el luxe de perdre més punts si no vol allunyar-se de forma perillosa de la zona de play-off descens, ara mateix a 5 punts. Els de David Pirri visiten diumenge el Peralada, amb la gran novetat del davanter gallego a la convocatòria. El Sant Andreu serà el rival del club en natació Terrassa als quarts de final de la Copa de la Reina de Waterpolo. El sorteig s'ha fet aquest migdia a Barcelona i les agarenques han evitat els tres primers classificats. Les opcions de repetir el subcampionat de fa dos anys no és pas una utopia. Concentració i minut de silenci a Les Arenes en record per la víctima de la violència de gènere que aquesta setmana ha patit al barri i per l'amor de dos veïns. El cas continua amb la seva investigació des de l'àrea criminal dels Mossos d'Esquadra. Les Arenes es concentra per rebutjar la mort de dos veïns seus i condemnar l'assassinat d'una dona la passada matinada de dimecres. Centenars de persones s'han concentrat aquest dijous al vespre davant l'Associació de Veïns i han fet un minut de silenci en record de les víctimes de la violència de gènere que aquesta setmana ha patit al barri. A l'acte hi ha assistit una àmplia representació institucional. La regidora Teresa Casals ha dit emocionada que la família es trobava afectada, però serena. Els veïns han animat a denunciar qualsevol tipus de violència perquè no repeteixin morts com les de Sandra i Jesús. Las nuevas circunstancias sociales, políticas o económicas están generando nuevas realidades, nuevas formas de violencia. A todas ellas, sin excepción, instamos a la ciudadanía a asumir la violencia de género como un problema público y social, ante el que debemos actuar todos y todas, y a tomar conciencia de que estamos ante un delito. Solo una sociedad que combate y condena la violencia de género es digna de llamarse democracia. La policia va rebre un avís la passada matinada de dimecres informant que en una casa del carrer Aneto hi havia dues persones mortes. Una dona de 39 anys havia estat assassinada presumptament pel seu company de 44 anys i posteriorment s'hauria suïcidat. Tots dos tenien un fill en comú que se n'ha fet càrrec als avis. Molts veïns es van mostrar sorpresos en tractar-se d'una parella que mai havien demostrat problemes entre ells. Els Mossos van confirmar que no hi havia cap denúncia per maltractament previ als fets. El cas s'investiga ara des de l'àrea criminal dels Mossos i Terrassa viu dos dies de dol oficial decretats per l'Ajuntament. Arribar a un gran consens per racionalitzar els horaris de Terrassa. La Taula Ciutadana d'Igualtat i Usos del Temps es va constituir a l'octubre amb aquest objectiu. Des de llavors s'han fet trobades sectorials. El canvi de mentalitat, però, requereix paciència, constància i complicitat en tots els sectors, principalment l'empresarial. Dediquem moltes menys hores a la família, dormim una hora menys diària i treballem 200 hores més a l'any que els alemanys, per exemple. En canvi, la nostra productivitat és molt més baixa. Els experts coincideixen en la necessitat de gestionar el temps de forma diferent. La Taula Ciutadana d'Igualtat i Usos del Temps es va constituir a l'octubre amb aquest objectiu. Des de llavors s'han fet trobades sectorials i el proper dilluns es tornarà a reunir per valorar la trentena de propostes aportades per les diferents entitats, sindicats i partits polítics que la formen. Cal, diuen, detectar quin és el ritme de Terrassa i arribar a un gran consens per introduir modificacions. Doncs el primer s'ha de canviar per normativa i s'ha de fer un reset, tal qual un reset acordat entre tots els sectors de la ciutat.
i de la societat, evidentment. Aquest canvi de xip general no serà fàcil i requerirà anys per fer-se realitat. Almagro creu que passa per aplicar el sentit comú i l'ètica i per fer una jornada laboral contínua. D'aquesta manera s'acabaria la feina abans i s'alliberaria temps per dedicar-lo a la família, a l'oci, a la formació i a la participació en la vida ciutadana i política. Per aconseguir-ho, cal que les patronals s'assumin al gran pacte de ciutat, diu Almagro. Per predicar amb l'exemple, l'Ajuntament vol racionalitzar les agendes dels comandaments i càrrecs electes i ha fet formació. També s'ha elaborat un decàleg de bones pràctiques que s'haurà d'aprovar en Junta de Govern. Un primer objectiu és que les reunions al consistori siguin més productives. Acabar amb el presencialisme i utilitzar les noves tecnologies per compartir informació podria ser una solució senzilla d'aplicar. Racionalitzar el temps i poder conciliar millor la vida familiar i laboral és un tema que preocupa especialment a les dones, però si s'aconsegueixen canvis, els beneficis revertiran en la societat en general. De moment, l'eix central i el lema dels actes que commemoraran el Dia Internacional de la Dona aquest 2015 a Terrassa serà el temps i les dones. La Fira d'Igualtat, que també se celebrarà al març d'aquest any, seguirà el mateix tema. Així ho ha anunciat la regidora de Polítiques de Gènere i Usos del Temps, Almudena Almagro. La conferència central dels actes del 8 de març anirà a càrrec de l'anterior presidenta de l'Institut Català de les Dones, Sara Barbel, una de les persones que més sap de la possible reforma horària i la seva viabilitat. I és la persona que més diagnosi, informes, criteris té i que està aportant dins de la comissió d'estudi que s'ha format al Parlament de Catalunya precisament per estudiar si és viable una reforma horària i que ho pugui compartir amb la ciutadania de Terrassa. 8 poblacions del Vallès Occidental s'han unit per crear un passaport que incentiva la visita dels seus museus. Com més segells s'aconsegueixen, més premis s'obtenen. La iniciativa s'ha presentat avui a Cerdanyola. 8 municipis de la comarca han posat en marxa el passaport de museus del Vallès Occidental. Aquest passaport permet posar-li un segell després de visitar un dels 12 museus adherits. Com més segells s'aconsegueixen, més avantatges, descomptes i premis s'aconsegueixen. Un dels museus que hi participen és el poblat ibèric de Can Oliver de Cerdanyola del Vallès, on els diversos regidors de turisme implicats han presentat el passaport. Precisament, la idea d'aquest passaport va sorgir en unes converses entre els regidors de Cerdanyola i Sant Cugat, que més tard han fet extensiva a tota la comarca. Que la gent ens conegui, que la gent participi. Jo crec que aquest és el nostre principal objectiu i també que la gent volti pel nostre Vallès, el Vallès Occidental, que té molt, molt a veure i molt a ensenyar. D'entre els museus adherits hi ha el Museu d'Història de Sabadell, el Monestir de Sant Cugat i el Museu Castell de Rubí. De Terrassa hi trobem la Seu d'Ègara i el Castell Cartoixa. En la portada d'aquest passaport hi tenim una porta, i aquesta porta ens obrirà la porta de molts museus, com els que tenim aquí. Personalment, haig de dir que algun d'ells no els conec, i potser em fa vergonya dir-ho, no? Però ara, amb aquest passaport, l'utilitzaré, me'l segellaran, i intentaré arribar al final a veure si ho aconsegueixo. En aquest passaport de museus hi ha col·laborat la Diputació i el Consorci de Turisme del Vallès Occidental. Hem engegat amb els municipis una línia de treball per vincular les visites als museus amb unes propostes d'escapades d'un dia que permetin al visitant descobrir indrets singulars i encantadors que tenim a la nostra comarca i que a vegades no són prou coneguts. El passaport té la vigència d'un any. La informació es pot consultar al web www.visitvallès.cat. Els guanyadors de les dues rutes d'etapes de l'any passat, que organitza el Gremi Empresarial d'Hostaleria de Terrassa i Comarca, participen aquest dilluns 26 de gener a les semifinals de l'etapa de l'any. La prova es farà a les instal·lacions de l'antiga fàbrica Estrella d'Am de Barcelona i està organitzada per la marca de cervesa. Entre tots els participants, 12 seran les etapes seleccionades per un jurat professional i passaran a la final de l'etapa de l'any, que se celebrarà el dia 1 de març a l'Hotel Melià Sitges. Els representants del Gremi Empresarial d'Hostaleria de Terrassa, que prendran part aquest dilluns, són el Súbit, com a millor tapa de tapa en tapa, i el Panino, com a millor tapa en barcat.
Doncs arriba ara el moment de repassar tota la informació esportiva. Ens la porta, com sempre, Joan Gutiérrez, i avui comença a parlar del partit que té previst el Terrassa aquest cap de setmana contra el Peralada. Bona nit. Després de sumar només 2 punts en les darreres 4 jornades, el Terrassa Futbol Club ha de buscar capgirar la situació aquest diumenge a Peralada. Una nova derrota dels de David Pirri els allunyaria de forma perillosa de la classificació. Gallego, l'últim fitxatge, serà la gran novetat a la convocatòria. El Terrassa Futbol Club té aquest diumenge un autèntic examen a Peralada. Tot i que l'equip empordanès acaba de pujar de categoria i el seu objectiu és la salvació, la dinàmica negativa de resultats dels de David Pirri fa encara més perillós aquest partit. Amb 2 punts dels últims 12 possibles, l'equip agarenc no es pot permetre una nova ensopegada per no despenjar-se més a la zona de play-off, ara a 5 punts. Una derrota podria provocar una caiguda molt important de llocs a la classificació. Fins i tot el Peralada, a només 2 punts del Terrassa, li passaria per davant. El conjunt de Nacho Castro ve de guanyar 1-2 al camp del Cué al Vilassar de Mar, trencant així una ratxa negativa de resultats, ja que només havia sumat 1 punt dels 15 possibles. A més, el Terrassa no té un bon record del partit de la primera volta, ja que el Peralada es va emportar els 3 punts a l'Olímpic. David Pirri assenyala la perillositat del seu rival en les jugades a pilota aturada. Un equip que ha tenido el bajón, como era de esperar, de inicio de temporada, y es un equipo muy intenso en su casa, en el que lo basa mucho en el juego aéreo con un gran lanzador, y bueno, es un equipo en el que de mitad de tabla, en el que tiene un jugador de calidad, un buen balón parado y en el juego aéreo son, y en contraataque son jugadores, o es un equipo peligroso. Per aquest partit, el tècnic del Terrassa no podrà comptar amb Juli lesionat ni Javi González sancionat. La novetat a la convocatòria serà la de l'última incorporació al davanter gallego, que ja podria disposar dels primers minuts. Juan Manuel Martín Varas serà l'àrbitre encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa podria estar en disposició de repetir l'èxit de fa 2 anys, quan es va proclamar subcampió de la Copa de la Reina. Es pot dir que el conjunt de Xavi Pérez li ha somringut la fortuna en el sorteig d'aquest migdia a Barcelona. Les agarenques s'enfrontaran en quarts de final al conjunt anfitrió, el Sant Andreu, en l'últim partit de l'eliminatòria. En cas de victòria, el seu rival en semifinal seria el guanyador del partit entre el Madrid Moscardó i el Rubí. D'aquesta manera, el Club Natació Terrassa ha evitat els 3 primers classificats de la Lliga, que han anat per l'altre cantó del quadre. El totpoderós Club Natació Sabadell, màxim favorit a revalidar de nou el títol, obrirà els quarts de final enfrontant-se al Mediterrani. L'equip que pot fer una mica d'ombra a les de Nani Guiu, el Mataró, tindrà com a rival de quarts de final el Dos Hermanes de Sevilla. La 19a Copa de la Reina se celebrarà entre el 6 i el 8 de febrer a la piscina Pere Serrat del Club Natació Sant Andreu. Xavi Pérez i la jugadora Maria Cifuentes analitzaven així l'eliminatòria contra el Sant Andreu. És un rival molt difícil, i si a tot això li sumes que el Sant Andreu ja és difícil de per si, que organitzi la Copa de la Reina, que a més vegi el quadre que estem emparellats, que no hi ha cap dels 3 primers... dels 3 primers classificats de la Lliga, suposo que sortiran a per totes amb un plus d'intensitat, amb un plus de motivació que serà difícil de contrarrestar, però nosaltres també veiem el mateix quadre d'aquelles. La Copa és una competició que ens fa una il·lusió increïble. Tenen un plus de motivació, però bueno, nosaltres tenim moltíssimes ganes. És un equip que bueno, a vegades els hem donat la sorpresa, que no podem predir el resultat perquè estem a la línia i pot passar qualsevol cosa, però l'important és jugar, sortir amb totes les ganes i lluitar per la victòria. Per la seva banda, l'equip masculí de natació rep demà dissabte el 3er classificat al Mediterrani amb l'objectiu de defensar el liderat. I més coses, diumenge se sabrà qui és el nou campió de Catalunya d'hoquei sala en categoria masculina. En canvi, el torneig femení arrenca precisament aquest dissabte amb la participació de 4 equips terrassencs.
Aquest cap de setmana comença el Campionat de Catalunya Femení d'Hockey Sala amb la celebració de les dues primeres jornades. Hi participen 7 equips, 4 d'ells terrassencs: Atlètic, Club Egara, Club Deportiu Terrassa i Egara 35. Els altres 3 són el Castelldefels, el Futbol Club Barcelona i el vigent campió, el Júnior. El gran absent al torneig serà el Polo. Els dos escenaris dels partits són el Pavelló de Can Sales i el del Club Egara. Cada equip haurà de disputar dos partits tant dissabte com diumenge. Els primers seran dissabte a les 3 de la tarda amb els derbis locals entre Egara i Egara 35 i Club Deportiu Terrassa Atlètic. Entre el divendres 30 i el dissabte 31 de gener es disputarà l'última jornada, donant de sortir els 4 semifinalistes. La final està prevista el diumenge 1 de febrer al Pavelló de Can Sales. Mentre aquest cap de setmana es dona el tret de sortida al torneig femení, el masculí es resoldrà amb la disputa de les dues últimes jornades entre aquest divendres a la nit i dissabte. Júnior, el grup A, i Vallès, el B, lideren la classificació. La final serà aquest diumenge a la 1 de la tarda a Can Sales. I un altre dels atractius d'aquest cap de setmana és la segona edició de la Canicross Terrassa, que tindrà lloc diumenge. A diferència de la passada edició, on els participants van haver de recórrer un circuit per la zona de Can Bonvilà, les fortes ventades del desembre han provocat que la competició es traslladi a Can Bogunyà. Hi haurà 3 modalitats: bike joring, on els participants competeixen amb els seus gossos en bicicleta. La sortida és a 8:45 del matí. La pròpia Canicross serà a les 10. La novetat d'enguany és la modalitat de caminada, gens competitiva, i que es farà mitja hora més tard. Aquesta va adreçada a aquelles persones que s'estan iniciant en aquest esport. Tots els participants, aproximadament uns 150, hauran de cobrir una distància de 8,3 quilòmetres al voltant del Llac Petit, amb un desnivell positiu de 300 metres. Gos Esport i AC Bombers Barcelona tornen a organitzar aquesta cursa puntuable per la Lliga Catalana de Canicross i, com l'any passat, també serà Copa Canicross de Bombers. Una modalitat més, Laura, del running, però ja una miqueta adaptada als animals de companyia. Anem a veure com va aquest Canicross, i qui no conegui aquesta modalitat, els emplacem a que s'apropin a Can Bogunyà per animar. Animar una miqueta els participants i veure una miqueta, doncs, veure l'home, sí, és curiosa aquesta interacció. Gossos, doncs, està molt bé. Poder córrer. Està molt bé. Gràcies, Joan. Ens expliques dilluns com ha anat. Com ha anat tot, vale? Merci. Vinga, fins ara. Adéu, adéu. Barna Sants estrena festival a Terrassa demà dissabte amb un concert homenatge a Ovidi Montlló. El recital, que dona el tret de sortida a més d'un centenar d'espectacles en 81 dies, és l'espectacle Ovidi Poema Sense Acabar, de Toti Soler, en record al que havia estat company d'escenari seu en múltiples ocasions. Terrassa acull l'acte d'inauguració del Festival de Cançó d'Autor Barna Sants, que arrenca aquest dissabte al vespre a l'Auditori Municipal amb un homenatge a Ovidi Montlló en el 20è aniversari de la seva mort. El recital, que dona el tret de sortida a més d'un centenar d'espectacles en 81 dies, és un concert de Toti Soler en record al que havia estat company d'escenari seu en múltiples ocasions. Ovidi Poema Sense Acabar fa al·lusió a un poema de Joan Salvat Papaseit, a qui tant Ovidi com Toti havien musicat junts i per separat. El cantant del coi reviurà a través de les paraules de l'actor Joan Massot Kleiner i en la veu de la cantant Gemma Humet. Tots dos cantaran a una vida i una obra inacabades a un artista que va marxar massa aviat. Ovidi Montlló rebrà d'altres homenatges en aquesta 20a edició del Festival de Cançó d'Autor. Gràcies, Ovidi, es podrà veure el 12 de febrer a l'Auditori Barrades, Ovidi Popular al Centre Artesà Tradicionarius del 20 de febrer, o Verse a l'Ovidi, una proposta de la companyia La Dependent, el 10 de març a la sala Ovidi Montlló del Mercat de les Flors. Fins al 14 d'abril, el Festival Barna Sants oferirà més de 100 concerts amb una llista important de cantautors dels països catalans i d'altres d'arreu d'Europa, i amb un increment notable d'artistes d'Amèrica Llatina. L'edició número 41 del Premi Ciutat de Terrassa continua aquest diumenge amb la tercera funció. Serà amb l'obra Un esperit burleta, de Noel Coward, a càrrec del grup de teatre Nyoca d'Ametlla del Vallès. La trama de l'obra gira al voltant d'un escriptor que necessita informació pràctica sobre l'ocultisme per a la seva propera novel·la. Per aconseguir-la, convida
a sopar una experta en temes esotèrics. El Premi de Teatre que organitza el Casal de Sant Pere acull les millors companyies de teatre no professional de Catalunya que porten tot tipus de gèneres teatrals. La representació es farà aquest diumenge a les 6 de la tarda a la Sala Crespi del Casal de Sant Pere. L'entrada costa 10 euros i aquesta edició contempla entrades a 5 euros per a estudiants i grups. Com l'any passat, socis i jubilats paguen només 8 euros. L'escriptora Cita Grau ha presentat el seu llibre a l'Ateneu Terrassenc. Després de superar un càncer, es va veure amb la necessitat d'escriure i transmetre un missatge d'esperança per a totes aquelles persones que passen per moments complicats. Cita Grau ha presentat el seu llibre La sonrisa de les margarites aquest dijous a l'Ateneu Terrassenc. Després de superar un càncer, es va veure amb la necessitat d'escriure i transmetre un missatge d'esperança per a totes aquelles persones que passen per moments complicats, com pot ser el cas d'una malaltia. A La sonrisa de les margarites, Grau comparteix la seva experiència pròpia i assegura que el primer pas per arribar a superar una situació difícil és, primer de tot, acceptar-la. Jo des del principi vaig tenir la certesa de que volia lluitar per viure. Llavors és tindre clar si un vol viure o vol preparar-se per una altra cosa, no? I llavors des de la vida, des de l'alegria, pues tota, i des de saber sobretot el que ets, tot és com a molt més fàcil. Llavors tota assana per si sol quasi totes les situacions i l'alegria i la sanació forma ja part de tu. Grau ha estat acompanyada per l'oncòloga de l'Hospital de Sant Joan de Reus, Lola Martín. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordeu que aquest cap de setmana el Servei Meteorològic de Catalunya preveu fortes ventades amb ràfegues que podrien superar els 125 km per hora. Vigileu amb les activitats a la muntanya i a l'aire lliure. Teniu més informació al terrassadigital.cat i també a les xarxes socials de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i fins dilluns. Que vagi molt bé.